Molt bé. Bé, fer 50 anys per una persona, no és una festa, és una putada, ben que dic. Però... Tu penses? Però... Això seràs tu. Jo vol dir per experiència, quan has tingut 50 anys ja no em compleixen més. Jo... Ai, me fa mal aquí. Enguany també he fet 50 anys i no em compleixen més. Ai, me fa mal allà. Més coses. Fa un parell d'anys. Més coses. Li van fer un homenatge a en Toni, un dia que anava un pot torrat, si se'n record. Li van fer un homenatge i li van escriure una glosa a un torqueboques de paper. Enguany, aquest jove, aquest ressò del poble, cobrant, perquè han dit, que quedi clar, han dit, ha de quedar bé, li ha fet qualque glosa. I vos donaré pas. Bé, aquesta encimada aquí damunt du una obra d'art d'un escultor anònim, que és un bufonet, un bufonet, tot ple d'instruments. Bé, això és freaky art, ben que dir. Això és, ben que dir, el que no voldríeu mai a dins que vostre, el que no voldríeu que vos regalássiu, vosaltres heu de travestir i heu de regalar a un amic. I el que a mi de sentimada fue un darrere l'altre, com si fos una consola per venir a veure-ho. Pepet, puja a fer entrega de la tarta. Ara en Pepet... De cinc-cimmada. De set-cimmada. En Pep Toni, que fa d'haver 30 anys que fa convivència amb ell, vinga. Vinga, sets, dona-li sets. I dona-li un beso. Vinga. Pepet! No del beso no m'ho vull perdre jo. Molt bé, un besito, Pepet, vinga. A sa boca, a sa boca. Bé, ara... Vinga, Pepet. Matrimoni de fet. En Pep Toni, quan van començar, que va començar a tocar, el que no hauria d'haver fet mai és fer cançons i ensenyar a els joves, perquè aquesta gent te demora arribar a la feina tots els xermies per la teva culpa. Que lo sepas. I van fer una cançó impossible. I ara ells, perquè veies criar cuervos i te sacan los ojos, au, ninets, au, toqueu-los, ho fan, aquests joves ho fan millor que els xermies de la que la trava, que lo sepas. Bé, per lliurar-me el meu protagonisme, vull també dir que quasi el mateix any, els mateixos dies, que dia 8 i dia 9 de maig, van fer les primeres actuacions en Música Nostra també. És a dir que enguany Música Nostra, el dia 8 o dia 9, farem 29 anys també, val la pena celebrar-ho. Heu de fer dos regalos. Au, ara vos tocaran una cançó impossible que va fer ell i li dediquem perquè fa 50 anys, dia 9 del mes que ve. Ho dic per regalar.